amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem l'origen de tot. Avui coneixerem l'origen de l'univers. Hi ha moltes teories al voltant de l'origen de l'univers, però la més coneguda és la teoria del Big Bang, o sigui, la teoria de la gran explosió. Aquesta explosió es va produir fa 10.000 o 20.000 milions d'anys, quan no existia res, ni galàxies, ni estrelles, ni per suposat la Terra. I va provocar un núvol de pols i gas gegant i calentíssim. Tenia una temperatura molt elevada. Aquest núvol era uniforme, però va anar creixent i creixent a gran velocitat i va començar a patir canvis de temperatura. És en aquest moment que es va formar l'univers. Tots aquests canvis van fer que algunes parts d'aquest núvol gegantí cresquessin molt més a poc que d'altres. Aquestes parts es van condensar i van formar astres com les estrelles o els planetes, que, després, formarien les galàxies o el mateix sistema solar, que per nosaltres és el sistema més important dels que existeixen al cel, perquè és on hi ha la Terra. El Sol es troba al centre del sistema solar i és l'estrella que ha possibilitat que hi hagi vida a la Terra. Però, quan es va formar la Terra? Ha estat sempre com és avui? Segons els experts, la Terra es va formar fa 4.650 milions d'anys. Sembla ser que hi havia un anell ple de matèria que envoltava el Sol. Part d'aquesta matèria es va anar juntant fins a formar el que avui és la Terra. Mentre tot això passava, la superfície de la Terra era bombardejada per meteorits i cometes. Els cometes portaven aigua en forma de gel i això va anar refredant i solidificant, endurint la superfície del planeta i a l'evaporar-se va formar una capa espessa de núvols. Quan la temperatura de la superfície va baixar, els núvols van produir el diluvi universal, és a dir, la pluja més gran que puguem arribar a imaginar-nos. A partir d'aquí, l'aigua es va anar refredant i va donar lloc a la vida, a la meravellosa vida. Així que ja ho sabeu, hem de cuidar aquesta nostra terra i no embrutar-la amb escombraries i contaminació. Hem de respectar tot allò que ens envolta i aprendre a estimar la naturalesa i tots els éssers vius que hi habiten. Adeu, amics, i fins al pròxim vídeo!